Samuel Shashua va arribar aquest estiu cedit del Tottenham. En només de 9 anys i gairebé en un mes i mig, l'anglès s'ha convertit en la gran notícia de l'Atlètic Balears. Sí, és millor que pensé, però tot bé. Quiero meter muchos goles, asistencias, ayudar a este equipo con cualquier cosa. L'extrem va estrenar-se com a golejador en la victòria contra el Conquense Son Malferit i espera ampliar el seu compte personal d'aquí a final de temporada. Meter 15 o 20 goles aquí i ayudar sempre con el equipo. Pel que fa a l'objectiu de l'equip, volem ir al playoff. Creo que sí, eso que lo quiero ser. La família Balearica està molt satisfeta amb el seu rendiment. A la darrera jornada, el miniestadi també va sortir del camp ovacionat. Es increíble, el Barcelona es uno de mis equipos favoritos del mundo, entonces jugar ahí fue un honor y para tener una ovación, increíble. Shashua ja impressionava des de ben petit. El 2010, amb 11 anys, va participar en un torneig organitzat pel Reial Mallorca. Feia com a capità del Tottenham i ja feia coses com aquesta. Ah, un favorito. ¿Cómo está hacer eso? Es mi favorito hacer eso así. Estaba mal, ¿eh? Sobre la possibilitat de continuar cedit una temporada més a l'Atlètic Balears. No estoy pensando mucho de eso, solo quiero jugar ahora y después pienso de eso después. El que sí té clar és on vol ser d'aquí a 5 anys. Jugando en la Champions League con un equipo. Quizás este, nunca sabes. De moment haurà d'esperar i centrar-se a aconseguir els 3 punts de demà contra l'Olot.